Cap dels grans clàssics nadalencs nacionals i internacionals. El grup mallorquí Capela va omplir l'església de Santa Maria la Major d'Inca. El públic no només va poder gaudir de les harmonies d'aquest grup vocal amb 25 anys d'història, format per 7 cantants, també van ser ells, dos dels seus seients, els que van posar veu a aquestes cançons típiques de Nadal. Que pot ser, no, Esther? Que diu... Si no maduren el dia de Pasqua, que s'hi senti tantes ganes al principi de Nadal de concert d'aquest tipus. I bé, la veritat és que són especials perquè hi ha una química entre el públic i nosaltres, la gent canta, la gent participa, les ganes de festa. Teniu l'oportunitat d'escoltar el concert de Nadales de Capela aquesta nit, al Mercadet Nadalenc de Portals Nous i el dia de Nadal a l'Auditorium de Manacor.